És sorprenent pensar que abans de la revolució química la gent estigués convençuda que quan les coses cremaven se'n desprenia quelcom. S'anomenava flogist. Un moment, Ben. Avui en dia, fins i tot molts químics no tenen la més remota idea què és el flogist. Ho hauràs d'explicar clar i concís, si us plau. Flogist, l'essència del foc. Què t'ha semblat? Massa concís. Realment no ets fàcil de satisfer avui. Però per què ens molestem a considerar una teoria ja descartada? No és tan estúpida com sembla. A la seva manera té sentit. Quan una cosa crema, quelcom, el flogist se'n desprèn. Puf! I s'incorpora a l'aire. Bonica teoria, però anaven molt errats. Per avançar, els científics van haver de mirar-s'ho a l'inrevés per arribar a la senzilla però aclaparadora conclusió que durant el procés s'agafa quelcom de l'aire. I que aquest quelcom és l'oxigen. I adonar-se que forma part de l'aire i no és la seva totalitat. Avui dia pot semblar evident, però aleshores, en un temps de revolucions, va ser una descoberta revolucionària. Sí, però hem d'anar amb compte, perquè tant Priestley com el nostre heroi suec Schelle creieren en el flogist fins a la seva mort. Perquè van ser víctimes de la gran teoria química unificadora del seu temps, però Lavoisier va tenir el sentit comú de menysprear el flogist. Típicament francès, el menyspreu és el seu esport nacional. Però en aquesta ocasió el menyspreu estava justificat. Tingueu en compte allò que els seus defensors afirmaven sobre el flogist, que de vegades tenia pes, que de vegades era ingràvid, o que la substància podia o no ser càustica, transparent o bé opaca, amb color o sense, en altres paraules, que podia ser l'explicació per a qualsevol cosa. Què vols dir amb això? El llenguatge de la química era un embolic i la gramàtica estava mal feta. Fins que va arribar la Boisier. La descoberta de l'oxigen marca un canvi en la història de la química. A partir d'aleshores ja ningú parla d'alquímia. Vaja, els químics reconeixen que la química moderna comença amb Lavoisier i amb la descoberta de l'oxigen. No solament és essencial per la vida, sinó que és una característica del nostre planeta. Oxigen hi ha a l'univers, però en molt poca quantitat. El que sí que hi ha és aigua. I el nostre planeta té una característica que li fa únic, i és que té una gran concentració d'oxigen, tan gran, el 21% de l'aire, que si fos una mica més gran ens cremaria i si fos una mica més petita no podríem respirar. L'oxigen permet la vida actual sobre la Terra i és una característica planetària que fins i tot si hi hagués un extraterrestre que es mirés des de lluny, quan veiés aquesta enorme quantitat d'un gas d'explosió i d'un gas tòxic sobre la Terra, diria, aquí passa alguna cosa especial. I la resposta és vida, perquè l'oxigen està a la Terra perquè l'ha creat la vida. No hi era, estava en forma d'aigua, però els microorganismes han convertit l'aigua en oxigen. I això ens marca una diferència enorme i ha caracteritzat i ha permès l'evolució de la vida sobre la Terra. Hi ha vida sense oxigen, evidentment, però la vida actual no seria possible sense oxigen. Els mamífers estem en un ambient, estem a dins de la mare, i estem respirant gràcies a l'oxigen que ens passa la mare. La mare respira, ens passa l'oxigen a través de la placenta, nosaltres tenim el cordó umbilical i agafem l'oxigen de la mare, no respirem. Molt bé, però en un moment determinat arriba el moment, cap enfora. I en aquest moment ens trobem aire, una temperatura més baixa que la de la mare i un xoc que ens obliga, en la més gran part dels casos, a plorar. I quan plorem, trenquem tot i comença per primera vegada a entrar l'aire en els nostres pulmons. Els pulmons no funcionen a dins de la mare. L'aire entra a través de la sang. I en aquest moment comencem a respirar i comencem a moure els pulmons. I en aquest moment comencem a estar en contacte i respirem l'oxigen de l'aire.